Ara, abans, voldria que miréssiu aquestes dues fotos. Són dues fotos que, en fi, podríem haver buscat moltes altres, però veiem doncs, una tripulació d'un vaixell, en aquell cas era un vaixell de la Marina, en aquest cas doncs, és un vaixell de competició. En tots dos, si us hi fixeu, només hi ha homes. Estem acostumats a que les tripulacions dels vaixells siguin homes. No acostumen a haver-hi massa dones. Per què és això? Què passa? Que a les dones no els agrada el mar? Que no saben dominar un vaixell? Em sembla que l'Espartac ens ho desmentirà de seguida des de Vilanova. Espartac. Sí, ho he vist, sí. Jo això ja ho tenia molt clar. Ara veure la rèplica, a veure què em diuen elles, perquè, vaja, són les membres de l'Associació de Dones Navegants. Com esteu? Molt bé. Ja ho heu vist, eh? Totes les imatges que agafes de la mar, el referent és l'home. Què passa aquí? Els homes dominen. Els homes dominen? Diríem que n'hi ha més. Que n'hi ha més. Dominen encara, que dominen. Dominen a l'hora del presència. Sí, saps, n'hi ha molts més. En el nostre sector, en el món marítim, sempre n'hi ha hagut molts més. I això per què passa? Bueno, és un tema de rols. Hi havia un moment en què tot era o era militar o era pescador. En el tema de la nàutica esportiva avui dia ja no té aquest sentit, evidentment, però jo que sí que en el tema professional doncs segueixen dominant també. És un sector que fa molt poquet que ha nascut i realment encara ens està costant entrar com en altres sectors que ja són molt més madurs. Està parlant la Laia, que és professora i dona, en aquest cas olímpic, medalla d'or el 2002. Sí, amb una sempre fem classe. referència a la medalla d'or, Sí. En canvi, hi ha moltes medalles entre mig també, i més cap aquí. Sí, però les medalles te les has de penjar, si no... Sí, jo he tingut la sort de dedicar-me en un sector que per les dones tradicionalment no ha estat tan accessible com és el món de l'esport, i el món de la vela potser perquè té aquest context encara una miqueta més difícil, és un entorn difícil, no? Que no és tan fàcil caminar pel mar com estem ara en un vaixell, així que he tingut la sort de poder-me dedicar a això, sí. I actualment, amb voluntat o preparació fins i tot per guanyar més medalles d'aquestes olímpiques, ens estem preparant o no? La vela té una sort que tens una franja de pràctica molt àmplia, no? Jo, després dels Jocs Olímpics del 2008, vaig fer una petita aturada per dedicar-me a la gestió esportiva. Estem en un projecte que la Societat també també està darrere, de la Federació Catalana. Però bé, espero algun dia, tinc el somni de fer la volta al món, així que espero algun dia tornar-ho a recuperar. És important que veieu això, també la reivindicació del paper de la dona a la mar, ho porten a terme, de seguida ho parlarem, però presentem també una miqueta els perfils, perquè l'Eva, per exemple, és regatista i capitana de vaixell. Això de regatista no ho acabes Bueno, perquè és el que menys he fet i el sentit competitiu no el tinc massa desenvolupat. Jo em dedicava a una altra cosa, em dedicava a la ciència i un dia vaig canviar perquè era una passió, el tema de la vela, però al final em vaig acabar enganxada i ja porto quasi 10 anys i a nivell professional. Capitana de vaixell, acabes de desembarcar, has estat en un lloc... Sí, he estat en un... Amb mala experiència? Bueno, en aquest sentit, home, un iot és un món molt tancat, en aquest cas era un barc amb 10 persones de tripulació i molta feina i estàs amb els teus companys i convivint amb ells al mateix temps, no? Llavors, bueno, si estàs bé pots ser molt creatiu, molt divertit, si estàs malament, doncs per mi no val la pena. O sigui, vaig acabar la temporada i vaig dir, muy bien, però ja en tinc prou. Què notaves, com desplaçada una mica? Sí, bastant, sí. Realment el que passa és que estan com les funcions molt tipificades i sí que hi ha noies i sí que hi ha gent, però sempre totes estan fent feines d'interior, com vostès, expressió, no? Que realment a pont, que és el que faig jo, a marineria, oficials, capitans, n'hi ha molt pocs i, bueno, realment tens moltes anècdotes. Aquest any una mica menys, però com a capitana realment acumules anècdotes molt divertides. I moltes vegades en positiu, perquè la gent et vol ajudar, perquè representa que tu ja comences amb inferioritat de condicions. I amb aquest ànim de voler ajudar, doncs encara a vegades la pifia més. I les igualtats, en aquest cas, vaja, no hi ha diferències entre un home i una dona a l'hora de treballar i de competir, sobretot? Això estaríem d'acord? O sí que hi ha diferència? Existeix? No hauria d'haver diferència. Potser la diferència està més en les oportunitats, que no són les mateixes, hi ha una mica més, parlem ja per l'alt nivell, però comença des de baix. El mar de per si és igualador. Sí, és una de les propietats que té el nostre esport, no? Que realment... Ha sonat molt poètic. Que sí, és profund. Torni. No, és real. El mar, un cop tu estàs en un vaixell, tinguis una cama, 2, 6, home, dona, i tinguis 82 anys, la situació a què t'enfrentes és la mateixa, no? La diferència és una miqueta de l'experiència que tu portes darrere. I això és un dels valors que
creiem que és important defensar, no? I realment totes les que ens dediquem a navegar ens trobem amb la situació de trobar-nos una miqueta en la posició de satèl·lits, no? No hi ha massa gent, massa estones que s'hi dediquin, però sí que tenim ganes de portar-les cap a nosaltres, no? Bé, Jo, tu ets la fundadora de l'Associació de Dones Navegants, una associació que neix el 2006. Vaja, i el plantejament de naixement és reivindicatiu al màxim, no?, per tot això que estem dient ara. Bàsicament sí, perquè hi havia molta dona navegant, però que les posicions a dintre del vaixell estaven com molt limitades, molta patrona que no podia accedir perquè era la dona de l'armador, llavors el patró, el que agafava el timó, el que agafava la roda, normalment era l'home. A nivell de competició, doncs, també, excepte les més destacades, que tenien més accés, també era les amateur també més complicat. Llavors, una mica sorgeix de la necessitat de crear-te una regata amb la qual la dona tingui opció a qualsevol categoria, posició i que pugui gaudir, i alhora intentar portar més dones que acostumen a ser moltes vegades la sòcia de l'armador, i potser es quedava al club. Dius, home, tens un barco, surt a navegar i gaudeix, no? En definitiva, si les voleu veure en acció, teniu l'oportunitat perquè es celebra una regata que porta el nom d'una divinitat molt estimada a Eivissa, que és la Tani, i és la 5a edició de la regata Trofeu Tani. Què diria d'especial aquesta regata? Especial, és una regata oberta a tota dona amant del mar. Tota? Fins i tot persones amb discapacitat? Persones discapacitades, nenes a partir de 7 anys que naveguen amb Optimis, fins als 80, 90, qui estigui capacitada i li vingui de gust i en sàpiga, i quan sàpiga poc. Han vingut dones que en sabien molt poc, però acompanyades de dones que en saben una mica més. I amb un grup així tothom s'ho passa molt bé, i és apte per tothom. Fas cantera i crees també una mica d'afició, més afició. Escolta, vosaltres esteu acostumades a pujar als velers, permeteu-me que m'aixequi, movem-nos una mica, aixequem-nos i expliquem-ho, a veure, alguna cosa al voltant de tot això. Jo, la veritat, l'últim cop que vaig posar no era un veler molt petit, no? Però em vaig fumar un cop amb el pal, saps el moviment aquell? Jo me'n dono uns quants, estic asseguda i... Ostres, que em tranquil·litzes molt, perquè l'APM me l'han tret moltíssimes vegades i vaja, veig que és una cosa normal entre els professionals. Però aquí, per exemple, si ara sortíssim al mar, quan he dit aixequem-nos, és de debò, Aquesta dona, no siguis pas por. No donem l'esquena a casa. Tenim la capitana que ens pot... La capitana, per exemple, la primera instrucció per sortir, quina seria? Què aixecaríem? No hi hauria algun crit de guerra? Primer, la veritat, home, podríem fer-nos els que en sabem molt i sortir a vela, però això ja no es fa. Normalment utilitzem el motor, o sigui que miraríem, faríem un xaqueig que el motor i tot està bé, i miraríem també el vent, engegaríem motor i trauríem a mar. Però el mirem igual perquè són barcos lleugers, i si no ens emportaríem. Quin seria? Venim de Tossa? No, tota aquesta zona és el Garbí, és una marinada. I per acabar, el més important en un veler, no el més important, és habitual en un veler que hi tinguem, com en dieu això, camarot? Sí, un creuer és un habitable, tenim dos. Són vaixells adaptats perquè tinguin una vessant de competició, però que també, si vols dedicar-lo a la família i passar una estona o 2 dies, no? Aquest en concret és, permeteu-me que digui el nom, que és el Javic, que ens l'han cedit fantàsticament bé, i és un barco de creuer habilitat per poder conviure, però alhora participa en regates i ha guanyat campionat. I ha guanyat, sí. La 5a regata Tanit, quan serà, quin dia? Perquè no sé si ens ho han deixat, això. És el 16 i 17 d'octubre aquí al Club Nàutic Vilanova. 16 i 17 d'octubre. No, tranquil·les, acaba aquí. Sí, deixeu-me sol. Engega el motor. Engega el motor i ens n'anem. Tots 4. Doncs Xavi, et deixo, ens veiem d'aquí una estona. Vinga, anem. Molt bé, Espartac. Bon viatge.